tata, no sé què vols dir. Festa, tu! Alguna cosa melanquina. Vinga, va. Bona nit a tots i totes i benvinguts a Vull ser millor català! El show on la gent ajuda a un menorquí i a un degà a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana! Si el que voleu és aprendre català i enamorar-vos de Catalunya, amb nosaltres esteu al lloc més indicat! Jordi Pujol! Vull ser millor català és l'espai on aprendràs tan bo català que et semblarà raro el valencià que parlava la Rita Barberà. Escolteu, si no. Aquí és el... Os anime Ara. a que deixeu passar el fred del verano, el fred de l'hivern i busquem el caloret faller, el caloret Fue ayer. sin duda tenim que buscar l'arribada de la festa fallera. Brutal. Mijo, falla! Brutal. Jo m'ha flipat el de deixei, buquem, xindua. Sembla com africà, no? Això sembla com si estigués fet vudú o alguna cosa d'això. Què collons voldria dir aquesta? Tu vas a Gavà, està el rei del kebab, si demanes això et donen alguna cosa. T'ha donat un xindua amb patates fregides, no? I no oblidem que Rita Barberà va ser alcaldessa de València 25 anys, o sigui, i així parlava el valencià. Les males llengües deien que l'aigua de València el feia bastant millor. Sí, bueno, aquí s'havia banyat amb aigua de València. Estava dutxant. Sí, estava dutxant massa. Tenim que celebrar aquesta setmana que a València han estat les falles i que la llengua valenciana es seguirà parlant a l'ensenyament! Quan es vegi aquest episodi gravat, ja les falles potser ja són Vale, pues jo crec que avui tenim la sort també de que tenim un convidat increïble. Avui és el primer... Bueno, en real és el segon. Sí, però aquí a la sala és el primer. Exacte, el segon Vull ser millor català que portem un convidat. El primer va ser amb el Xavi Daura, que està a la sala... A la Llama Fest. A la Llama Fest, i avui tenim un convidat increïble que és guapo, atractiu, podria ser Balda de Barcelona, tranquil·lament, còmic, guionista, animador, radiofònic, culer. És de Cunit. És de Cunit, o sigui, ho té tot. Esperem que rebeu un fort aplaudiment a Guillem Estadella, som-hi! Bravo! President! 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 Cunit esteu! President de Cunit! El fred del verano, el fred de l'hivern. Bueno, més o menys una mica. Jo només sentia crits i dic, espero que tothom estigui bé. A la secretaria de la Rita Barberà era així també, només se sentia cridar, sí. Bueno, fins que un dia... Es va deixar de sentir res. De què va morir aquesta tia al final? Jo crec que va tenir un coàgul d'estupidesa, saps? O sigui... Vas fortíssim, eh? Això passa? No havia sentit en la vida. Vigila, Reventós. Sí. Hosti, a veure, abans quan he criat Jordi Pujol és la punta de tenir. No, sí, es veu que quan ets així, de vegades, no? Jo pensava que havia sigut alguna reacció al·lèrgica de la vodka. No, en realitat... Però va morir en un hotel, no? Sí, perquè es veu que aquell vespre... I no havia de declarar? Clar, se li va travessar aquí la trama Gürtel. Lo típic que has de declarar un judici en contra del teu partit polític i accidentalment morts. Potser estàs dient... Això passa cada dia. Jo l'he vist, aquesta sèrie. Mira Pujol. Parles de Los Soprano, no? Ja està. Home, ja està molt a prop, eh? Jo puc fer aquí un... Sí. Ara mateix... Tens tetes, eh? Sí, tant que tinc tetes. Jo tinc més. Què passa? Una 80. Mira. Hòstia, Reventós en té més. Sí, ja ho he dit. Té dues, també. Té dues, molt bé. Té dues. Man boobs, es diuen. Què? Man boobs. M'entren molts anuncis d'Instagram de vostra hora, te quieres quitar les man boobs. M'entren molts, no sé com... Man boobs? Man boobs, sí. Demà. Un moment. No, d'home, man. Vale. Tots en anglès. Jo aprendre en català. El teu algoritme et diu, quítate les tetes. Sí, jo no vull. Quítate las tetas y déjalas en casa, ¿no? Jo què sé, tio. Perdona.
Guillem, com estàs? Bueno, és que estic impactat amb lo de les tetes del rebent. No, sí, no. Vale. Sí. Vale. Què et surt a tu? Què et diu internet? Hòstia, a mi internet últimament em va loco, perquè sobretot Twitter, que tot el puto dia estic penjant merdes indignat de rodalies, de que no es pot baixar a Barcelona amb cotxe perquè està col·lapsada. Hi ha una persona aquí que ha tingut problemes per venir avui, no? D'on vens tu? De Camprodon, hòstia, agafa el micro i xerra el micro. Propera estació, Joan Prudon, sí, agafa el micro, sisplau, posa-li el micro. Encara sort que has arribat. Encara sort que no... La teniu de safat, aquesta pobra. Hola, què tal? Sí, ella treballa aquí, treballa amb nosaltres. En comptes de comprar l'entrada l'hem de pagar amb ella, no? Sí, exacte. Si vens de Camprodon, vigila Camprodon. Com et dius? Rosa, què tal, Rosa? De Camprodon. A Calonja. Això es complica. I a Calés, Sí. Sí, a Calonja teniu el vi de pagès, teniu tota aquella zona tremenda, Sí, el Camboya. A Camboya. Campolla. Campolla. Compte. Això es complica aquí. Ja veuràs, al principi hem fet una broma que direm hi ha un moment que ens despulllarem tots. O sigui, a casa meva s'ha fet. Teniu Twitter? X, es diu X ara, És que ha passat... Tenen Blue Sky perquè no volen saber d'Elon Musk. Tenen Blue Sky perquè no volen saber res d'Elon Musk. És que Elon Musk, ara que declaradament és un nazi, saps? Bueno, ara ja... Bueno, ara que... Bueno, és igual. Guillem, què tal? Com estàs? Bé. Heu quedat amb Camboya mitges, Camprodon. No, Camboya no. Calonja, perdó. Cada cop és diferent el nom. Sou de Calonja, però veniu de Camprodon i llavors tu veniu de Camprodon perquè heu passat el cap de setmana allà, alguna cosa o... Han vingut a veure això. Perdona, però aquesta gent... Heu pujat a pistes! Sí, heu pujat a pistes a esquiar, entenc? No hem esquiat, hem mirat la neu i hem baixat. Mira, el Raval ho fan molt. Com la Rita Barberà, mirava la neu i... Bueno, està molt bé. Hi havia boira. Jo solament, tot el que han explicat ja estic cansat. Bon aplaudiment per la Rosa! Bravo! I el seu home, no? Sí, sou marit i muller. Sí. Molt bé. Aviam, Guillem. Que tenim aquí unes preguntes. Perdó, m'he oblidat, perdó. Estem aquí un programa. Sí, perdó. El rei de les calçotades. El rei de les calçotades? Tu ets el rei de les calçotades? Perdona. Quin és el teu límit de calçots? Jo he dit 72, real, no m'he inventat res. T'he de dir, ara, estic al pitjor podcast per explicar això, No, apreta. A mi el calçot no m'agrada. Mi cago en la... I aleshores... A mi m'agrada la salsa de calçots, que és la part bona. Que és el romesco. De fet, dissabte vam fer una calçotada a casa meva. No romesco, no, aquí hi ha una diferència molt gran, ho he dit a poc. Aquí hi ha una diferència molt xunga. Què passa? Has anat a Gurxà a tocar... Clar, el romesco és una cosa molt diferent que s'utilitza bastant pel xató. Vull dir que jo soc del Penedès, el xató és una cosa, és un pilar fonamental al dia a dia. Mengem tota l'estona xató. Sí, tota l'estona. Per esmorzar, per berenar... Tot. Mira, com un germà meu que era alcohòlic i bevien xatós també, sempre. Tots els dies. Ell deia que era només per dinar, però és que dinava tot el dia. I ja dic, a mi el calçot no m'agrada. Vull dir, a mi m'agrada la litúrgia de la calçotada, sí o no? El quedar amb col·legues, fer una brasa, que sempre, ostres, hi ha el pringat que pringa, que en el meu cas és l'Antonio, però, hòstia, tu l'acompanyes amb vermut. Té nom de pringat. Té nom de pringat. Antonio Pérez, Antonio Ricardo. Antonio Ricardo té dos noms per pringar. És nom de calçotaire o de telenovela cubana, no? Antonio és el teu amic que porta els jocs? Sí! Vaig veure un vídeo a una de Reis, com es diu? Una cavalgata. Que li fotia un crit al rei que es va assustar. Ensenyem el vídeo, crec que el tinc a mà. Una calçotada de Reis. Mira, és que... el Toñín és una persona que... El Toñín Ricardo. És un dels meus amics i és ben pisos. Sí. Però té una vis còmica tremenda i un humor negre que és fastigós. I ben pisos. I ben pisos, però el tio un dia estàvem a casa un col·lega, passava la rua i va passar això, no sé si sortirà bé. Sí, jo pujo el volum. Després ho posarem amb edició. Però el rei el mira amb una cara de... Ai! Fa un aplaudiment pel Ricardo! L'Antonio Ricardo. El Toñín. Tu tens segon nom? Bueno, jo estic batejat. Jo també. I tinc aquella merda de... Jo en principi em dic Guillem, Josep, Eduard.
Hòstia. Però això del bateig, però jo no... Què ponen tu DNI, no? Sí. Us ho diuen molt de nosaltres per internet, això. Sí? Sí, clar, vull ser millor català. Hi ha molt fill de puta suelto per xarxes, Però molt, Mira, doncs ara que ho dius... No. Hi ha molt. Nosaltres vam fer un vídeo còmic de la Patrulla Canina parlant de que la Patrulla Canina eren... És el vídeo que es va fer viral. Exacte, sí. L'únic. I teniu que veure els comentaris de tota la gent. És impressionant. O sigui, ens insultaven com 20 vegades per minut. Com que ens insultaven? És veritat, l'insultaven a ell. Què collons insultaven a tu? A mi em dia, però de tot, comunista. Sí, bueno... Li van dir de tot. Comunista, fill de puta. Comunista! No, però a mi no m'importa que em diguin això, perquè em deien gordo també, però ningú, jo el que encaixava aquell vídeo és que allà hi havia treball infantil, perquè el Raider, el que controla, és un nano de 10 anys. Ningú deia res d'allò. Ningú es queixava d'allò. No. Què passa, tio? Els gossos, els cadells allà, ningú es queixava d'allò. L'odi és només pels catalans. Sí. Està claríssim. Bueno, que ponen tu DNI, que tu eres español, va, sí. Yo soy de Gavà, coño. ¿Bagà? No, Gavà. Gavà. Sí. Saps que a Baix Llobregat està Vegas? Sí, Vegas, sí. És molt... Has anat a Vegas? A Las Vegas, sí. Vale. És veritat. Vegas, jo anava de colònies d'estiu a Vegas, tio. I aquest és maco. Bueno, anava com un col·le de monges. Sí. A l'entrada. A l'entrada, sí, al costat de la benzinera. Sí. Anava un col·le de monges a fer colònies d'anglès a Vegas. No sé si meus pares van sentir enganyats, hòstia, és Las Vegas, deu tenir alguna cosa, però anava a fer colònies d'anglès a Vegas. Ho trobaven molt econòmic, no?, per ser Las Vegas. No s'hi va fer sospitar que potser estava molt a prop de Cunit? Que el viatge era curt? Bueno, mons pares també en aquella època estaven per divorciar-se, tampoc aquest tema... No estaven parats. Jo ja vaig entendre que no era per l'anglès, sinó per no estar amb mi. Clar. Era la cosa. El nen el tenia uns dies la teva mama, un dia el teu pare i uns dies al col·legi, no? Clar, però era... Hòstia, jo m'ho passava molt bé perquè jo anglès no vaig aprendre. El meu anglès és... Però apostar a pòquer allà? Yes. With the monk. With the monks, clar. With the monks semblen... De monja? Era de monja. De monja. Puig de monja. Bueno, aviam, també ja ho sé, hi ha de bons i de dolents. Hem vist també a redes socials que estàs pràcticament donant un parte de com està l'entrada i la sortida de Barcelona tots els dies. Tenim un problema, no? Tenim l'hòstia de problemes per aquests. No, és un problema de... O sigui, això és un show d'humor, vull dir, el que ens passa a Catalunya és catastròfic. Pots posar música de telenotícies, sisplau? Hòstia. No sé si de telenotícies o trista, potser. Trista. Us heu d'imaginar. Trista de telenotícies? Bueno, la música de telenotícies és trista, no? Perquè totes les notícies... Mai és... Matías Prats. Matías Prats sempre deia aquella viscònica. L'estan posant en vinil, o no? Saps fer? L'alfabet és important quan ja existeixen pantalles. Hola, bona nit, són 3:15, benvinguts al Telenotícies. 3:15 o què? Són 3:15. Hola, bona tarda. Entra el senyor que és d'aquí. M'ho invento i punt, són 3:15 i... Quanta gent hi ha d'aquí? No ho sentia perquè s'ha tancat. Quanta gent hi ha de Barcelona ciutat, que visca aquí a Barcelona? De Barcelona a Barcelona. El que treballa aquí, normal. Cap. Vull dir, tots veniu de fora, és que és horrible. Vull dir, jo visc a Cunit, que no visca a les Terres de l'Ebre, i em sap molt greu per algú de les Terres de l'Ebre no ha arribat, és que aquest és el problema. Vull dir, és horrible. Vull dir, entrar a Barcelona a les 9 del matí, vull dir... És sortir de casa a les 5, no? Exacte. Vull dir, jo he decidit, imagina't que he decidit que això t'interessa. Jo ja surto a Gavà i vaig per l'interior de Gavà fent un free tour. Ets tu! Clar, soc jo! A les 9 del matí passo per Gavà, hola, què tal? Vull dir, per intentar esquivar la retenció que hi ha al C32, que és horrible, sí. I sóc l'únic... No, hi ha molta gent que viu a Cunit, perquè amb això del... Hòstia, jo no sabia que estaves visquent a Cunit ara mateix. Pues tota la vida. Ja ho sé. Pues no, jo visc a Cunit, clar, i et dic, i visc allà molt tranquil amb les meves coses. Però també no visc a Barcelona perquè és impossible viure a Barcelona. Vull dir... I a més està car, perquè diguessis, visc a Barcelona i m'acosta el pis 300 euros. No és així.
Jo antes le comentava que li he dit, hòstia, jo he estat mirant pisos a Barcelona perquè estem buscant una cosa per... Bueno, una segona residència. Una residència a Barcelona! Una segona residència. Però què és això? Espera, bueno, una segona residència. Ara ja entenc per què te'n vas a fer calçotravessar a la Bona Nova, amb els seus nous amics, amb el CEO, segur que vas. Una segona residència a Barcelona. Tenim un pis i volem un altre, perquè estan... Aturem-ho tot. Black Rock. Una segona residència a Barcelona. Ja tenim pis a Barcelona? Ja tenim pis a Barcelona. Tu ets un fill de puta. No, perquè estic de conya. Black Rock Morlà. Era una exageració de que no se pot. Ah, vale, pensava que era veritat. És que aquí... Clar. Posa música de telenotícies. Una altra vegada? Un altre cop. Vinga, hòstia. Va ràpid el tècnic, No, està bé. Dóna aquests minuts per comentar si entra o no entra. Que no, o sigui, que era una broma. Vull dir que... sí, ara és una broma. No, era una conya, clar. Una segona residència a Barcelona és impossible. Clar, perquè tu també ets de Menorca. Vull dir, també tens aquí un avantatge... Sí. Xula. Sí, el descompte de resident. Mira, gent que arriba allà amb una Coca-Cola. Com estem? Hola, què tal? Vés de les Terres de l'Ebre, tu? Seu aquí, sisplau. Un aplaudiment per... Com et dius? Sí, aquest tio és de Sabadell, fora aplaudiment. Ah, és amic teu, no? Ens coneixem. És amic teu? No, ens coneixem, tio. Vull dir, sí. A veure, no hem quedat mai per fer una cervesa tu i jo, però ens hem... És que hi veu Coca-Cola. Coca-Cola ha patrocinat aquest espai. Tu vas venir el dia de Vanessa. És amic meu. Aquest sí que és amic meu. És amic teu? Sí. Aquest tio té una segona residència a Barcelona. Aquest tio, quan demanem paraules, serà molt puntillós. Vale. No, sisplau, agafa la primera, sisplau. Home, deixa... Fort aplaudiment per el jove que... Ara faràs marxar, home. Jo fa estona que no estic entenent res, No et preocupis. No et preocupis, passa molt. Ara torna'm a la pregunta. Vale, res, l'únic que estava dient és que Barcelona està supercar i que és impossible, el que passa és que aquí ningú m'ha deixat acabar el xiste. Perdó. I era com dient que estava buscant una segona residència. Però era broma. Era broma i que estava la cosa molt cara perquè havia vist una cosa que estava bé de preu, el que passa que no està al centre de Barcelona, està tocant Lugo. Ja està. Aquesta era la cosa. Fora aplaudiment, sisplau, fora aplaudiment. Fi de puta. Mira, ara poca broma, ara em sap greu com portar mal les notícies, però avui justament he vist un vídeo al Tot es mou, gran Elena García Melero, una màquina, una referent aquí, que hi ha un senyor, que això és que és molt trist, paga, o sigui, han reformat una residència d'avis, el que eren les habitacions, les han reformat i ara són habitacions on tenen cuina, lavabo i tal, de 15 metres totes aquestes habitacions i les lloguen per 750 euros. Hòstia. 15 metres quadrats, 750 euros. És que jo quan t'has dit, t'has equivocat, 100 euros ja, perquè pensava als 15 metres perquè és impactant. 15 metres a Castelldefels, 750 euros al mes. I era un senyor que explicava, jo és que aquí amb el meu fill de 13 anys, vull dir, imagina la situació de merda que tenim ara mateix. Quan el fill tingui 15 no hi cabran, Bueno, es faran palles conjuntes, no sé com va el tema. Aviam, una pregunta. Jo és que som més visual. 15 metres quadrats? És que això és més gran que... aquesta grada del públic. Això són 1.200 euros a Airbnb. I estem perdent calés aquí. Fin del programa! Ja està, juguem això. Home, quan som avui? 1.200 euros per cap, aquí et surt això? Home, estem perdent calés. Què heu pagat per venir aquí una estona? Pues proporcionalment. Un moment, aquesta s'ha colat. Què vol dir res? Què vol dir res? Vale. No, però clar, com tenen calés... M'està encantant la confrontació entre el públic, Sí, perquè tenim dos equipos. Aquí tenim, com es diuen? No, però Palamós i CEO. Però anava a fer un debat, però no perquè esteu d'acord. Posa música de debat. Música de debat? Sí. Tenim aquí dues persones que les veig amb una cara de no sé què collons hem vingut, no? Perquè ell és australià. Ah, ets australià. Ah, hello, how are you? I pregunten amb ella on és. Tu d'on ets? De Rússia. Un moment. Sí. Mira, Guillem, no t'ho volíem dir. Un tio d'Austràlia, no? Guillem, no t'ho volíem dir, però ara... Austràlia, una russa, heu vist un show que diu vull ser millor català i això és lo mío. Sí. Escolta una cosa, ara no t'ho hem dit perquè no t'ho volíem avisar, però tenim una persona d'Austràlia, una de Rússia, això es vol dir millor català, i ara entrarà Javier Gurruchaga! Home, gran Javier Gurruchaga, Ah, però seria Orquestra Mondragón, seria brutal, Imagina't. ¡Ay, qué placer! Que con nosotros... Bueno, un moment. Sisplau. És que jo tinc tantes preguntes per aquesta gent. Escolteu una cosa al públic, això normalment no és així, però el Guillem és indomable. No, però ens encanta que estic fent... Perdoneu, és que jo me voy por les rames, però escolta'm una cosa, però que és fascinant que tinguem aquí una persona de... Però enteneu el català? Sí.
Una mica. Sí. Quins collons! Sí. Però han vist, vull ser millor català i dic, allà voy! Allà voy, a tope. És que aquí és on se n'aprèn. És la quarta persona que al final diran que ja ho entenem, collons! Com porteu el tema de les hores en català? The time hours. No, sí. No, que parli en català, que ho entenc perfectament. Sí, les hores. 3:45, tot el rotllo. És difícil. Más o menos. Però tu bé, i on viviu? Viviu a? Hospitalet. A Hospitalet? Sí. Que guai, tio. A quin barri? Can Vidaret, super tranquil. Can Dineret. Metro allà. És el Pedralbes, de... Sí. Vols preguntar Muy cerca, veus? Per això, esteu allà. Mira, perdoneu, que jo... Que és que hem fet hem preparat unes preguntes. Ah, sí, perdó. A veure, vaig a fer... Guillem, com està el català a Cunit? Igual que a Austràlia. Vale. No, què tal? Parla català, no? Hem millorat. A Cunit t'he de dir que hem millorat. I fa uns anys jo i l'alcalde érem els únics que parlàvem català i ha anat millorant. I ara ja l'alcalde ha marxat, no? No, i sí que és veritat que a Cunit jo crec que el català està començant a parlar-se molt més que abans, però és que és molt fort, vull dir, Cunit pensa que tenim 17 associacions andaluses. Sí. No exagero, que sigui passió flamenca, que no sé què tal, vull dir que a tope amb la cultura andalusa, que al final tots som xarnegos, però sí que és veritat que, hòstia... Avui, a tots sos xarnegos... Exacte, sí. Anem millorant el català Cunit, la veritat. A Barcelona no. No, a Barcelona va menys la cosa, clar. Sí. Saps què passa? Que la gent de Barcelona no pot entrar a les 10 menys quart del matí, com he dit abans. Exacte. Bueno, això també és un horari de puta mare, 10 menys quart, Vull dir, també és una... 9:45. 9:45 també és un bon horari, Jo el de les hores en català... 3:45. 3:45. Ho sabeu, no? El de les hores en català, vosaltres també, sí? Per mi és un logro, és com... Que perquè tu a Menorca, el tema de les hores, com ho dieu? I mitja, i quart, i 20, i 20 menys quart. A quina hora acabes de fer feina? A les 4, i de... Ja està, així ho fèiem nosaltres. I de... Clar, nosaltres ho fem així, és com més fàcil. A quina hora acabes? D'aquí 20 minuts. Ja està. Menorca s'hi viu bé, no? Vull dir, teniu un rotllo diferent allà. Sí, ho hem explicat a vegades. Nosaltres una de les coses... És igual ja, no? El guió? No, però si pregunta però que pregunti tio, ja està. Us ho he treballat, perdoneu. Menorca... Merda, això, tio. No, que no vull que... Jo, mira, dels meus còmics preferits ets tu, realment. Vull dir, no vull que t'emprenyis. Mira, ets de diumenge pollastre a la Samalioli? És la pregunta estrella que tenia. Llavors sí, deixeu-me a mi ara. No. També tens raó. Descompte de resident. Tenim 3 euros al bitllet. A Cunit? No, a Menorca. A Cunit, mira, tant de bo hi hagués aeroport que arribaríem abans, també t'ho dic. Sí, també és veritat. És fort això, Clar, és que és un tema, és un show de comèdia, no parlem de desgràcies. Diumenge i pollastre, sí, toca sí. Us agraden els vídeos aquests que hi ha a TikTok que la gent li treu la cera de les orelles? Quin fàstic. A mi m'encanten els de patar grans. Sí. Oh, diu, tu també t'agrada? Em torna a l'ocle. Rosa, de veritat? Rosa, és un puto plaer i quan arrenquen punts negres, I et diré més, a mi quan quan agafen, veus un peu, mira, que jo m'està amb la boca oberta flipant. Sí, és el bomber. Ara t'apagarà. El bomber obre les cames per dir, aquí tens la manguera. Ell està pensant, quines idees de bomber que té el Guillem. No, però, ostres, a mi em relaxa molt els vídeos de... Hòstia, una guarrada, Bueno, té pinta. Tira. De les ungles dels peus. Vinga, hombre, vinga. A mi em relaxa l'aigua de la Quan mà. treu el lunyero, que treu el... i surto... Dius, hòstia, a veure quan surt l'ungla. I surt una ungla gegant que dius, uau, això estava guardat allà. Sí. I acompanya pus... em torna loco, tio. Vull dir, és un gran plaer. Sí, no, clar, per això he preguntat lo de les orelles. Tu sabies que... És que... Que el... no me'n record. Jo soy tu padre. Luke Skywalker. No. El Darth Vader. L'Anakin Skywalker. No, Star Wars. El de la veu. El de la veu. Luis Posada. Constantino Romero. Era copròfag? Com? Anava amb un cupra? Menjava merda. Com? Bueno, és igual. Això ho tallem, després? No, és natural, és cosa humana, tio. Menjar merda. Menjar merda el fa el gos de la meva companya de pis, però... No, mira, va bé, per això. Què estàs buscant? Ara estàs posant mirant a internet? És un o sigui, Constantino Romero. Sí. Vaig a posar caca. ¿Caca? Constantino Romero, caca. No me gusta la caca. Fue solo probar. Clar. Fue solo probar... Sí, li agrada la merda. Entrepans de merda. I la següent notícia és Constantino, tu voz
siempre estará presente entre nosotros. Sí, sobre todo tus eructos. Hòstia. Escolta... És igual, jo no volia entrar aquí, no sé com és que... És que jo ara mateix he obert una porta que jo no sé si hauria de creuar. Jo el que sé és que són i33. Sí, millor que no la creui, no? No la creui. No ho sé, és interessant. És que no sé què pensarà aquesta gent de mi, si ho dic. Posa música de secció interessant. Vale. És igual ja el que sigui. Sí? Per què? Perquè quina pot fa que... Vale, jo tenia... No. Aviam, puja. És un tutorial. No. Sí, és confessió. Ho hem dit a vegades, que això és... Esta setmana en Lidl... És que jo amb aquesta música no puc explicar què vas a dir. Yogur de 8 sabores por 2,15 €. El kilo de bananas, 1,49 €. Bueno, Lidl, soluciones y ofertas. I un aplaudiment. Molt bé. Hòstia. Te regalo un boli. Mira, se l'ha quedat l'australià. Per què li regales un boli? No ho sé. T'ha sortit de dintre? Donem un altre, que m'he quedat sense. Li dono un punt. Mira, encara no havia donat punts, li dono un punt amb ell. M'he quedat sense boli. Però què anaves a dir, Reventós? Anaves a dir alguna cosa que era prou interessant. Sí, a veure, que jo quan tenia 13 anys i tenia moltes ganes de conèixer el món, no? I un estiu, estava al lavabo a casa meva a Barcelona, estava sentat i al costat tenia el bidet, vale? Vaig acabar, això ho he explicat ja? No ho sé. Hi ha un home que s'està partint el cul. Jo crec que sí. És perquè estava al teu costat. Què està passant? Ho he explicat... No, arriba endavant. S'ho imagina. Vaig a mirar el rellotge perquè em fa vergonya mirar mentre explico això. Jo tenia molta set de coneixement, saps? I quan vaig acabar d'obrar, vaig passar-me... No em vaig passar, sinó que em vaig passar el bidet. Perquè en aquella època jo utilitzava el bidet. Perquè com estava al costat, dic, vaig utilitzar-lo. Per netejar-te el cul. Clar, sí. I clar, jo encara no havia estirat de la cadena, i jo estava al costat i vaig mirar i dic... Com? Vaig mirar... No sé si continua, No, continua. Sí, continua. I Guillem està dient, per favor, que n'hi hagi ungles aquí. No? Espera. I aleshores em va venir una pregunta al cap, que va ser... Quin sabor tindrà? No. Per favor, I què va passar? Vas fotre el dit. És amarga. És a Margaret Thatcher. Això jo ho puc dir, perquè jo ho sé. Però vaig fer així, No, vaig fer així. En Constantino Romero ho va fer. Sí, però jo ho sé ara. És que el Constantino Romero va fer així. Clar, però el meu interès era científic. No, en quin moment estem parlant de merda i menjar merda? Ja, aquí, aquest programa sempre acabem parlant de merda. Un moment, que estic ara desarmat. Em pots deixar el bolígraf, sisplau? The ball of freeze, the pencil. Després te'l torno. No, tio, que no, té un altre. Yeah, thank you, the pencil. No. Thank you. It's for you. És molt lleig, això. No, després li torno. Un dia que prova merda, l'altre li roba el boli. Però per què li treus el boli? Ja està, ara després li torno. Hòstia, jo no surto d'aquí ara. Bueno, anem a veure. Jo em quedo allà entremagat. Vale, perdó. S'està gravant. La Rosa diu, recordes que s'està gravant, Però a mi, us he de dir la veritat, no em fa vergonya, perquè és un coneixement que jo tinc que vosaltres no teniu. Jo ho puc dir en propietat. Però va ser... Un moment, per què t'ho pots creure? Que tinc pinta de... Fot el micro, Rosa, que si no després no et sent. No, és que si no te sentim a la gravació. És que si no em toca subtitular a mi el que dius. Que parli el mecànic. Hola, mecànic. No saps parlar? Acabes de dir no. Jo solo las tuercas. Jo el que dic és que m'ho crec segur i no faré res per investigar. Totalment. És un coneixement de merda. Sí, totalment. No cal que la gent ho faci. El que passa és que jo sempre tinc un molt amor pel coneixement i aleshores, doncs mira. S'ha activat algun rellotge aquí ara? Mireu això, quina cosa més màgica. Ok, Google. No tenen 3 diners. Jo sí, O tu sí? Sí. No. Escolta, hem de fer la pausa per... Tenim un perfil d'Instagram, un TikTok, un YouTube, un Spotify, un mail, on rebem insults, refranys, curiositats, insults i propostes com aquesta. No, aquestes ja no, perquè hem de fer la pausa. Ah, sí? Home, si són les 8:37. Doncs no dona temps. A quina hora d'acabar? Com funciona això? Sí, ara, no et preocupis. Ho tenim Ara controlat. el que farem... Ara el que farem... Has d'anar a algun lloc, tu ara? No. Vale, doncs anul·la. Mira, ara farem una cosa, jo us ho explico. Ara fem una pausa. Avui, amb les 70 persones de públic que tenim, el que fan és ajudar-nos amb uns papers, ens escriuran
coses que ens ajudin a ser millor catalans. Refranys, frases fetes, coses que les deien a casa, receptes que heu tingut tota la vida però algo típic, alguna cosa típica de les festes, algo que ens ajudi a ser millors catalans. Coses que diguin Hospitalet. Clar, coses que diguin Hospitalet com... Jo pateixo per ells, Coses que diguin Hospitalet. Llavors, el que farem és una pausa amb un aplaudiment i tornem a la segona part. Gràcies a tots per aquesta primera part. Tornem ara. Yo soy de una isla que se llama Menorca. I'm from Ireland. Guillem, no cal traducció. Y la gente folla en familia. Es... Ah, ¿sí? No se llamará Mallorca, ¿verdad? Pon el micro. Mallorca, se llama Tasmania. ¿Tasmania? ¡Oh! Música. Venga, Caloret, venga. El Caloret. Bueno, benvinguts a la segona part de Vull ser millor català! No, Bueno. Cada vegada s'ha pitjor. No. Apunta cap aquí. You can trust the porrons? Així, ara. ¿Tú fumas porrons? You want to... ¿Tú has probado esto? ¿Tú has probado? ¿Ho vols provar? Una vez que pasó un fin de semana en Tasmania, ¿no? No, però aquest no ho provi. Aquest no solament el provo jo. És vinagre. Sí. És vinagre? Sí. No. O sigui, era vi abans. O sigui, Déu pot aconseguir el vi l'aigua amb vi i ell fa el vi amb vinagre. L'especialista en sabors aquí sóc jo. Pots posar música culinària? No, com de... Avui prepararem... Demaneu genèrics? Música culinària. M'ha sentat malament, Música de... Bueno. Vinga, va, ara que toca. Segona part del Vull ser millor català. I ara arribem a aquell punt que ens agrada molt perquè la gent que està aquí, que som avui 73, ens han escrit, és veritat, ens han escrit uns papers per ajudar-nos a ser millors catalans. Llavors, podem començar per qui sigui. Reventós, a veure. Sí, perquè, clar, és un inici de papers Espera, catalans ha quedat clar, això? Va el Reventós. És que ja diu, d'entrada em dic Jordi Serra Palau més 4, que deu ser, ja demana 4 punts. Ja demana puntuació, no, més 4, perdó, no demana puntuació, no. Més quart, que són menys quart. Un negatiu per mi, perquè no demana puntuació. Diu, em dic Jordi Serra Palau més 4 cognoms més catalans! Home! Jordi Serra Palau, on està Jordi? On és el Jordi? El bomber! Micròfon! Passa el micròfon. Jordi! Aviam, Jordi. Apaga aquest foc! Jordi, bona tarda, què tal, com estàs? Bona tarda. D'on ets? Caldes de Montbui. Gran equip d'hoquei patins, Sí. Joder, nen. Vaig actuar per Festa Major Caldes. Sí, vaig... perdó. Ets fill únic? No. Sembles fill únic. Perdó, és que m'agrada molt... Conta, què és això, aquesta reflexió? Quina? No, que no és una reflexió. Què pone en tu DNI? És a dir, que ens diguis tots els teus cognoms catalans. Exacte. Serra Palau, Cortadella, Rovira, Feu i Vidal. Ostres, ni un aplaudiment, ni un fall. Bravo! Hem de canviar el nom del podcast per Jo vull ser millor català pel seu nom, vull dir, perquè ell és el català. Com es diu? I Vidal. Vidal, jo pensava que era Viral. I dic, hòstia, tio. Però quin cognom català és Viral? I jo què sé, tio. No hi ha cap. Has vist ella com de... Diu 4, però n'hi ha un que podria ser Sánchez, també, Tu també ets català. A 4 o 8? 8 Com que 8? Moment! Micro aquí, micro la Rosa. Ja, la Rosa! Un moment, tinc que dir una cosa a càmera, que és... Aquesta és la meva càmera? Posa el pilot, que la que s'encengui. La Rosa, hola, què tal? La Rosa no és de part del programa. Ho dic perquè que quedi clar, no? Que ha tingut participacions fortes. Però és tremendo, Clar, joder. Rosa. 8 cognoms catalans. Avui cognoms catalans. Sí. La Rosa. Endavant. Martín? Martí. Martí. Martí, què més? Cruanyes. Home! Toni!
Posa música èpica, sisplau, la que tinguis. Home, però Cruanyes és molt català, I n'hi ha molts pocs, només conec el de la tele. Com s'escriu, Cruanyes? I ella. Cruanyes. Cruanyes. Mira, Cruanyes. Així. Vale. Què més? Martí Cruanyes? Nicolau. Nicolau Buca. Estic pelote, Nicolau Casaus, Conta la cervesa, a veure si... Perdó. Està com el porró, Martí, Cruanyes, Nicolau... Poc. Un moment! P-O-C-H? P-O-C-H, tio, poc! Aquesta noia és Catalunya. Hòstia, però jo li poso... Mira, al bombero li havia posat 3 punts, però a ella li poso 8 punts. Sí. Que encara no he acabat. No, Martí, Cruanyes, poc. Què més? Serra? A veure si... Aquí hi haurà Menorca, Aquí hi haurà Menorca. Sí, aquí hi ha... Mira, Martí, Cruanyes, Nicolau, Poc, Serra... Em falten 3 encara. Ostres, si no te'n recordes, trec punts, Treu... Però ella es diu Poc. Espera, antes que acabi, hi ha qualcú que tingui 9? Perquè de cop serà... Jo què sé, perquè aquí tothom està dient un més. Austràlia. Tu tens tots... Perdona, és que el bomber, el seu marit, també tots català. Tu quants en tens? Posa el micro amb ella. Tu també, a veure, endavant, vinga. A veure. Quins tens tu? A part del nom que... Hola, molt bones. Quin és el nom? Soc Jordi. Molt bé. Tenia que ser Miquel, però bueno, soc Jordi. Un moment, per què tens que ser Miquel? Perquè la padrina em va posar Miquel i tenia que ser Jordi, la meva mare estava amb cesària i no estava. O sigui, van aprofitar. Sí, van aprofitar. Aquesta dona no té veu ni vot, només és la mare. Saps? És com... Jordi, Miquel, Tomàs, Roig, Font... Hòstia, aquí hem de fer cua de panses, Sembla com la competició aquella de bufar, el número 5. No. És que l'has buscat, deixem-ho estar perquè és que surten quasi tots en català. Tots en quasi tots. Hòstia, nen, tio, això... Jo el vaig buscar en castellà i amb el llibre genealògic que el va fer el meu mare no va sortir. No hi ha cap... O sigui, tu ets l'últim català. Afegits sí n'hi ha, però de la família... El llibre el va fer Pompeu Fabra. És Jaume I el conqueridor, Sí. Són femelles i són castellà. Els afegits. Es tracta com si fos ganau. Sí. Ha dit, els afegits són femelles. Després n'hi ha aquella gent. I abans no es podia posar els cognoms. Bueno, clar. Espera. Perdó, és que el titular és Els afegits són femelles. Va dir amb una antorxa a la mà. Saps? Bueno. Espera un moment, perquè... Sí. Sí, tinc família, ho sé. I tots família. Tu volies intervenir o era que et picava el coll? Vale, és que com t'he vist així... Vale. L'hora dels bombers. Vale. Espera, avui a TV3. El Jordi Serra encara ha acabat. Vinga, va. Diu, com entens, Moment, aquí posa, com entens més en vols. Tu volies dir com més entens, no? Exacte. Falta un més, un negatiu. Un negatiu? Li posaràs per això? Estava nerviós, collons. Bueno, vinga, va, doncs no. Clar, no li posis. Bueno, com més entens, més en vols. Òbviament, vale, no? Bé. Venia en bus. Estava jo escoltant la meva música. Sentia els putos petons al costat. Hòstia, què dius? Hola, tio, no. I després va fer així i estava entremig del dos. I s'estava assegut aquí. No, però, ostres, però a part allò, hi ha hagut un moviment de malucs que dic, s'estan com follant en roba. Sí. Avui, a follar amb roba, TMB. El jovent està parlant. El roce, vale. Sí, el roce hace el cariño. A veure, atenció. The people is wrong. Atenció, Guillem, la recepta de la salsa de calçots. Epa. Tomàquets, nyores, ametlles, avellanes, pa, sal, vinagre i oli d'oliva! Has dit vinagre? Vinagre. Italiano. Vinagre. Ha sido la emoción. Ha sido la emoción del momento. Pebrotto. Ah, no, Pebrotto no es res. Pebrotto. Volia dir collons en italià i català. Colloni. Toma, tu boli, perdona. Ali, torna-li el boli amb ell, allà davant. Jo ja estic. T'agafa aquest. Vinga. Vale. Que no l'hem pres. Vale. Vinga. Jo.
Tu. Diu, valencià i home de bé no pot ser. Per favor, qui ha dit això? Bomber? No ho sé. Qui ha estat? No, Griselda de Montcada. Home! Qui és la Griselda? La Griselda de Montcada ve tots els programes aquí. Ah, és la mateixa persona. És la mateixa persona. Ocho apellidos catalanes, sí. És una pel·li boníssima de Berto Romero i Dani Rovira i Sara Lago. Home, Rosa Sardà, vull dir, de les últimes coses que hem vist en pantalla, va morir, ha mort. Durant la pel·lícula no, després. No, la pel·lícula... Durant la pel·lícula va morir com a actriu. És molt fort que, perdoneu, que hagi mort Rosa Sardà i no Fede Sardà, que és el germà que porta l'U de Gas. Saps? Sí, és veritat. Vull dir que per mala vida dius, hòstia, el primer era Fede Sardà i ha sigut Rosa Sardà, saps? Sí. Per mala vida podria haver mort. Ha mort la Rosa i no el capullo. Sí, és veritat. Què passa? T'ha fet alguna cosa el Fede? No, tot el contrari, perquè sempre entra gratis a l'U de Gas. Ah, pues ja està, molt bon home. Ha hagut riures. No, tots heu anat a l'U de Gas, no? Clar. Diu no, qui ha dit que no? Ah, bueno, perquè és jove. L'australià? You go to... You got to go? Digue-li en castellà. Digue-li en català. Ah, has anat al llum de gas? L'U de Gas? És a discoteca. To reggaeton, you know? Apolo Ratmatat. Discoteca ho deia jo, quan anava a la festa, discoteca, a la bola, Juan Travolta. Tenim una edat dolenta. Juan Travolta, Juan Travolta. Avui. Juan Travolta. Vale, qui... Em toca a mi? La meva és bastant forta, A veure. No! Què? Quin susto m'has fotut, tio, que jo he tingut un infart. No juguem, Deixa'm-la veure. Vale. Digue-la, però... Digue-la. Masturbar-se pensant en l'Oleguer Presses. Hòstia, home, per això? Mira, hi ha un que diu... Anem a veure. Sí, perdó. Aquí hi ha una confusió. Sí, bueno, és que divendres passat vam fer aquest show a la Llama Fest i s'ha curat aquí paper, no és ningú d'aquí. No és ningú d'aquí. Ah, vale, perfecte, gràcies. Mira, sabeu qui és l'Oleguer Presses? T'imagines? No? Viu a casa teva? És de Sabadell. Tio! Havia entès, viu a casa meva. No, l'Oleguer Presses és de Sabadell i és un tio que, ostres, bueno, puto crac, va renunciar a la selecció espanyola, vull dir, crec que és el català per excel·lència, Oleguer Presses. Va dir, jo no venia a la selecció espanyola... Li va dir a Vicente del Bosque que jo no... I el Vicente va dir, poca broma, i no va anar. Donacol i venga. Donacol i venga. Pa tu casa. Vinga, a veure, entre cometes, entre cometes com dient, això no ho dic jo, és una dita, diu, fer el camí més llarg per arribar al més curt. Com? Sí. Fer el camí més llarg per arribar... No té sentit, Arribar... No és que no t'hagi sentit, que sí que té sentit. Espera, que per arribar al més curt. És el que diuen cada dia els maquinistes de Renfe. Sí, no? Sí. És el lema, saps? És l'espot. Però és que no... Per què vull... Si ja vaig al... És com lo de vísteme despacio que voy con prisa. És el mateix, perquè les presses ens fan equivocar. L'Oleguer, mira l'Oleguer. Mira l'Oleguer. No, l'Oleguer no es va equivocar. Bueno, l'Oleguer va decidir agafar el camí complicat, el de ser català. El més llarg per arribar al més curt, que era jugar a la selecció catalana. Sí. Això sí. Sí. T'estan dient coses de l'altre amic? Clar, és que estic... És de feina? No, és que tinc que segurament que cancel·lar el següent evento que tenia. Que no, que arribes a sobres, home. Trobes? Sí, home, sí, arribes a sobres. Vale, algú escriu esca, no? Com per ser millor català has de saber dir esca, no? Que és K, car. Però és K, es pronuncia K, no? No, K és de los K, no, es pronuncia K. En aquest cas es manté la R, què diries tu aquí? Escar. Escar. Ah, és tu. Ei, però potser s'ha equivocat. Scary Movie, no? Espera, passa-li el micro. Passa el micro. Micro. International connection, please. From Australia, 12 points. És que, perdona una cosa, és fortíssim que Austràlia participa a Eurovisió i el català no. I d'Eurovisió què? Home, Eurovisió, participáis en Eurovision. Yo participation to Eurovision. Eurovision. No sé por qué. No sé por qué, és veritat. Bueno, és com si Menorca fos a la Copa Amèrica, no? Total. Clar, que ara tindria més sentit. Esca és... Escar. Però ho dic... Has vist quina acusada m'ha fotut? M'ha dit, ho dius malament. Clar, avui vespre, quan estigui dormint... Segons el Pompeu. Escar. Hòstia, però vosaltres ho pronuncieu... O sigui, escar. Normalment... És que a Menorca és escar. Depèn de com pronuncis, estàs anomenant el germà de Mufasa, Escar. Aquest ja el pillareu, la gent jove, hòstia. Jo és que no... Escar, no? No.
Ho hem vist amb els nets. Clar, és que aquí saps què passa. Hòstia, perdó. Per què has posat un 1? Per què has posat un 1 sota? Joder, pues no sé. Ha sigut un art reflexa. Sí. És car... És car. A Menorca es diu... Bueno, per favor. Mira. Hòstia, una senyora emprenyada. No, li vaig a posar un punt per... Què és el pap aquest? Parla bé català, hòstia! Li ha faltat dir, bueno, tu, que ets imbècil, què t'ha passat, tio? La de Caldes se torna boja, Li ha sortit a dintre, És car, collons, és car! Aquesta és la gent que volem en aquest programa, home. Hòstia, quin estrès, me'n vaig a casa, avui putatjat, Quan diguem, parles malament i és car! Avui tindré... T'hauràs d'aprendre... Perdó, que tenim perdut a l'altre, un moment, a veure. Un moment, para. Significa, a veure, és una actitud ser català, vull dir, una miqueta de, saps? No? Sí, no sé si escribí correcto, ¿no? Està correcte. Sí, està correcte. Està molt bé. És ell que ha pronunciat malament. Sí. Tu has perfecte. Soy yo el hijo de puta, se ve. Home, a veure. Ara no té autoflageles, home, tampoc és qüestió. Ara no et victimitzis, No, victimitzo, però aquí hi ha hagut un moment de linchamiento, ¿no? Aquí. Casi cansada. Gent que diga que lo lapiden. Si hagués tingut una pedra te la llança. Sí, segur. Bueno, continuem. Aquest home ha de tenir Negatiu. Fiol negatiu. Orgulloso d'estar. A mi m'ha tocat, es diu catifa, no alfombra. Per ser un bon català s'ha de dir catifa, constantment. El CEO. Catifa. El CEO és aquí. El CEO. Però tota l'estona. Catifa. Què vols? Catifa. Tota l'estona. Sí. Què vareu, préssec o meló? Catifa. Loco. Bueno, vale. Catifa. Ui, perdó, té història. Micro, història, atenció, posa música d'història. L'història del Catifa. Avui a TV3. Posa música d'història, Roger. Posa música historiadora del Catifa, algo que posarien així a... Llavors, els companys que eren catalans i parlaven catalans amb el català d'abans, doncs una mica feien mofa dels que no sabien parlar català. Jo vaig començar a aprendre català a 6è d'EGB. O sigui, imagineu. Hòstia, fa temps això. No tant. És els cabells que ens fan edat. Aquest tio té 20 anys. Llavors, clar, jo vaig aprendre el català, diguem-ne, d'escola. Correcte. No, de dir, hòsties... Acadèmic, exacte, això molt bé. 20 segons. Llavors, clar, em van ensenyar que no es deia alfombra. Era catifa. Llavors, clar, quan algú deia no, vés en compte amb l'alfombra, jo deia no, és catifa. I els insultaves, a més? És catifa, imbècil. No calia, perquè deia és catifa. El toc de catifa era tan bo, no? Quan diu, ja està insultant. Una pregunta. Ella és la teva parella? No, ella. Jo què sé. Que els folleu entre tots, molt bé. Folleu entre tots, no? Que m'ho falta anar a que jo dic que... No ho expliquis, nena. No. Qualsevol persona podria pronunciar bé catifa i fer servir bé la paraula catifa tinguent una persona que et diu com m'ha fet a mi, saps? O sigui... Clar, però... Després negociem. Hi ha algú que escriu menjar caragols a la feina. Com? Perdó? Portant un tàper. Això és molt català. Sí, home, solament portaria... Qui ha estat això? Qui ha estat? Llavors... El teu nom? Anna, què més? Anna d'on? Escolta, de Portbou. Vale. De Portbou? Sí. No tinc cognoms catalans. No tens cognom, com et dius? Pérez Milán. Pérez Milán? Ell és Pérez també de segon. Però Milán no, Milán de les Gomes. Durant una dada molt important, bueno, una dada de merda, a Portbou ara mateix tenim l'alcalde més jove de tota Catalunya, 19 anys, té l'alcalde? Mira, 20 anys, l'alcalde més jove de Catalunya, amb 18 anys i d'Europa. Va entrar amb 18 anys a ser alcalde. Vull dir, que fort. I es va votar ell mateix, el primer que va. Bueno, home, clar que sí. Això no és el primer, No és el primer alcalde que es vota ell mateix. Els polítics del futur, Sí. Però vens des de Portbou? Sí. Bueno, vinc aquí, però soc de Portbou. Hòstia, Portbou, és que te toma pel cul, Ella sí que viu a Portbou. Quan és tomar pel cul? Quan és? Portbou és molt lluny. A quant? Bueno, és molt lluny de Barcelona, però de Portbou està a prop. 2 hores en cotxe? Clar. 15 amb Renfe. Però esteu seguint massa Barcelona centristes de Portbou. Això, clar, és Portbou de Portbou està al costat. Tu pensa que hi ha una carretera de curves abans d'arribar a Portbou, que és terrible, que entres en còlera. En còlera? Això només ho pillaran elles. Sí,
Tu m'has pillat? No m'estranya, tio, aquest, tio. Hi ha un poble d'abans de Portbou que es diu Còlera. Molt bé, molt bé. Colera. Còlera, bueno. Colera. Perdó. Podeu deixar-la anar que expliqui... Clar, a veure, què passa amb esta... Micro en boca, que si no se't sent. Que crec que és molt català portar cargols a la feina. Però tu els has portat? Sí. Ostres, però no és una mica incòmode? Ho és, perquè has de portar els escuradents. Però veig molt decidida. Molt clar, però tu a la feina és la teva empresa també, no? No. No, o sigui, però jo ho veig una mica... Però bueno, si tu creus que no és incòmode... Jo és que els cargols... Veus? He provat els... Però tu t'emportes... Els cargols jo no els he provat. Tu t'emportes un Tupperware... Sí. Tupperware en català. En català com es diu en català? Una carmanyola! Carmanyola! Tupperware... Posa-li un positiu al Guillem. Tu t'emportes un carmanyol, una carmanyola al curro, a la feina. I menges cargols. Sí, la idea va ser seva. La idea va ser seva. Aquesta merda no me la menjo jo, no? Però sí, i els vaig portar i em van dir és la cosa més catalana que he vist mai i ho vaig gaudir. Home, però t'ho van dir bé, amb respecte? Home, clar, n'ets la jefa, no? Li van dir en anglès. Bueno, però ets la jefa ara o no és la jefa? Bueno, tinc diverses feines. Què està passant aquí? Un moment. Puc anar fent preguntes? Llavors tu quantes feines tens? 4. És molt català això, eh? Sí. 4 feines? Una altra frase que tinc aquí d'Elisenda de Carcassona. Qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. Home, tremenda frase, eh? Home, compte. Home, és boníssima aquesta, eh? Vull dir, i crec que és molt catalana perquè és una mica reivindicativa amb el sentit de dir, hòstia, si no vols barullo, no el busquis. No busquis. Vull dir, si no vols pols, no vagis a l'era. Perquè si tu el pols, si el terra està moll, no s'aixeca pols. Com? Si el terra està moll i fots una patada, no s'aixeca pols. Per tant, aquesta frase no val si plou. Si plou no, perquè si està mullat al terra i plou, no hi ha pols. Què és l'era? L'era on estan les coses plantades. No? Què passa aquí? És que... Clar, hi ha una discoteca a Osona, Vic, que es diu l'Era del Sot. L'Era del Sot. Vull dir, una mica no té res a veure amb el que ha dit el Gep ara. Bueno, a l'Era del Sot i a l'Era aquesta també es bat el blat. A una discoteca també tu bats el blat. Als dos llocs es bat el blat, no? Home, i tant, vull dir... A veure, quina tens tu, vinga, a veure. Mira, Babau, bueno, Galifardeu, Talós. Això ho ha escrit aquest, perquè ja li conec la lletra. Babau, Galifardeu, és lletra d'ictus una mica, eh? Vull dir... Un pèl. Bueno, però estàs bé, parles, vull dir, no em preocupa. Passa-li el micro que està aquí. No em preocupa l'ictus. Vull dir, xerres bé, vull dir... Sí, arriba. Espera. M'encanta perquè és un espectacle col·laboratiu, tothom hi participa... Ara. Sí, que estic bé. A mi se'm sent més sense micro que... I això de Babau, Galifardeu, d'on... Això, després he fet frases, això són paraules. Mira, de Gairell... De Gairell, què és això? De Gairell, què és això? De Gairell, això és una expressió que crec que és bastant de Sabadell. Ja està la penya de Sabadell, em fot un fàstic. És que soc de Sabadell. És que clar, bueno, tenim el Sushi 21 amb el Gran Germán i no sé què. A Sabadell... I els de Terrassa, no, nosaltres tenim millor centre, no, els de Sabadell, no, tenim una Rambla només. Aneu a veure a Sabadell li van treure d'allà del Parc Central l'aigua als ànecs i una mica els moren, després ja... El Parc Catalunya aquell? El Parc Catalunya. Sí, clar que sí. I tenia, bueno, t'he de dir que molt millor està Sabadell que Terrassa, que últimament hi ha uns tiroteos locos. Sí, com no passa. N'hi ha quina discoteca, la Chicago Latino, no? Sí, Chicago Latino. Allà fotien trets. No vaig allà. Segurament. A Sabadell teníeu la zona hermètica i... Però és una hermètica que ara funciona o...? Ja no. No, tot i que... Ja no és hermètica. Us puc donar com una primícia a tots els que no sou de Sabadell. Hombre, Dani Morlà, fora aplaudiment! Dani Morlà, molt bé! No canviïs mai! Estàvem en una conversa bastant intensa d'un nano de Sabadell. Què fas amb el micro? Perquè me l'han volgut donar, jo no l'he reclamat. Estem parlant de la zona hermètica ara una mica. La zona hermètica? De Sabadell. Avui, a la zona hermètica... Home, el Dani, que és de Mallorca i també els hi va... De Menorca, perdona. De Menorca. Mira, t'ha anat... Hòstia. Que m'ho has fet a... Sí. Està arribar... Això és arribar i que em fotis una cosa als ous. Sí. Ets de Sabadell? Tens alguna propietat al que és la Costa Daurada... Reus. Ets l'únic, eh? No, perquè tinc la sensació que tothom de Terrassa, Sabadell, l'Hospitalet,
tots tenen cases a Calafell, Cunit, Austràlia. N'hi van molts, però encara n'hi van més cap a dalt, a la Brava. A la Brava? Teniu així, no? És que no hi ha més res, o sigui, no hi ha cosa més socialista al món que tenir un apartament a Comarruga, saps? Sí o no? Comarruga com és? Comarruga és el Vendrell. Hòstia, vull dir, aquí n'hi ha, saps? no? Jo a Comarruga vam anar una vegada a un... A veure, com... Torno a marxar, a mi em fas una por, Raven. Torno a marxar, no em fio. El CEO, veus? És que veus? Socialista! Bueno. Vale. És veritat, tots els que són CEO no tenen res. Què dius a Comarruga, Raven? Vam anar a un casal que hi havia allà, a passar una nit, i recordo un A un casal? Vosaltres dos? Sí, era un casal. Era un dia lluvioso. Un alberg de la Comarruga. Però qui? Amb uns amics de la universitat. Pensava que eren vosaltres. No, clar. I recordo un tio que anava a demanar la sopa i anava molt borratxo i li han posat la plat de sopa a la safata i anava fent així. És el meu record de Comarruga. I fins aquí el meu record. Fins aquí el record. Un aplaudiment pel record del... Visca! Bueno, no m'he perdut res, pues, llavors, no? Jo crec que el millor moment l'hem tingut ara. Quan jo no hi era? Sí. Torno a marxar. El que t'has perdut és anar-tu a l'altre amic, tu. Ja, però no... Ja arribes tard. Ja està, m'han dit que a les 10:15. Fem una frase cadascun i passem a la prova final. Vinga, va. Vale. Març Marçot, mata la vella vora el foc i la jove s'hi pot. Aquest l'havíem fet. Aquest és bona. Aquest la coneixia. Qui ha estat? Home. Molt bé, la Rosa. Super catalana. La Rosa. Amb els seus 30 cognoms catalans. Jo és que ja els he llegit, Vaig jo. Sí, vinga. A casa d'en Bernat, qui no hi és... A casa d'en Bernat, qui no hi és comptada. Efectivament, correcte. Molt bé, un punt per haver-ho. La Rosa està en plan... No juga ningú, només. Està en falla. Ara mateix està jugant a la trapa amb si pots, des de casa. Què fem? Vinga, per tu i per tu. I acabem, vinga. Acaba tu amb aquesta, Guillem. Cap problema, pim-pam. Aquest és el de cuines, a l'Arnau París, no? Qui ha estat? A veure si on adivines. Jo ja ho sabia sense que aixequés la mà. Cap problema, pim-pam. Ja sabies qui era? Sí. El mecànic, no. La noia. La noia de... d'on era? Rússia. Vale, i després jo tinc un que és com més cosins, més endins. Que clar... Bueno, això a Menorca va bé. Clar, per això he volgut acabar aquest cicle. Has fet aquest cercle. Vale, i ara què vols que faguem? Doncs ara tenim aquí les puntuacions, tenim Hospitalet té... Ara que portem 2 hores i mitja de programa, què vols que faguem? Hospitalet té 11 punts, Palamons té 9, els CEOs tenen 4, aquí hi ha un que no sé qui és, que no té cap, i Calafell tampoc té cap. I el Fiol té menys un, ell té menys un. La prova final quina és? La prova final és un refrany que tenim que val 8 punts. Nosaltres diem el refrany, deixem com un minut, la gent ho pensa i premiem que sàpiguen el que significa o que s'ho inventin i ens moli. T'he de dir que m'acabo de donar compte que anem per punts, després de 2 hores i mitja. Sí. Clar, és que sí. Ho he dit, Tinc l'Excel aquí. Sí. Llavors, voleu que fem la prova final o no? Mira. Avui, a la prova final... El refrany. Si no saben el que significa, perquè si saben el que significa no s'han d'inventar. El refrany és el següent i després esperarem 30 segons. No, tenen 10 segons. Tindrem una senyal sonora de 10 segons i després una alarma i s'haurà acabat. Vale, doncs vinga. Al moment que ho diguis, Roger, ho tens preparat el Sí, Roger, estem a punt? Vale, 3, 2, 1. El refrany és: no és bon català qui no sap xerricar. Què significa això? Repeteix. Temps. Tenim 10 segons. No és bon català qui no sap xerricar. Cherry Coke. La Rosa s'ho està rumiant, Ha marcat el Madrid. Has vist? T'agrada? Penalti pel Real Madrid. T'agrada l'efecte de sonor? Està molt bé, Vull dir, soneu bé. Sí. Algú ho sap? Algú sap que algú vol aixecar l'any. Algú té... El micròfon. Aviam, micròfon. Passa el micro. Ves tu, fes-te fafatos. Donar-lo, dic que serà protestar. S'ha de protestar, vale, molt bé. Però passa el collons, no siguis... Molt bé. Gràcies, Mariona. Gràcies a aquesta jove, Marina, gràcies. Mariona, no Marina. Mariona. A veure la Rosa, Vinga, Rosa, fota-li. Mira, aquests dos follen avui, Vinga, Rosa. Pensava que anava... Opa! Bueno! Li ha sortit de l'ànima dida, ja ens tocaria!
Ha marcat el Madrid. Fan el mètode MTC. Final Countdown. És monòleg, tagliatella i coito. Vinga, va! Rosa, fota-li. Endavant. Rosa. No ets bon català sinó rondines o queixes o... Podria ser, podria ser. Rombines m'agrada la paraula, Rondina. Això, el que ha dit, rondina. No rombina. No és rondina... Esta la rumba de Barcelona? No, és rondinera. Vale, algú més? O que s'ho vulgui inventar? Algú més? Regatejar? Doncs mira, no. Bueno, exacte. Què? No? Estem tirant de tòpics catalans, Estalvi... Tinguem una mica més d'inventiva, potser. Criticar. Molt bé, una cosa molt catalana, que quan li va bé la vida a un ens n'alegrem molt poc. Si no saps criticar, ni rombinar, Rondinar, sabràs estalviar. CaixaBank. Molt bé. CaixaBank no. CaixaBank no patrocina res. No, CaixaBank no patrocina res, tio. Encara li dec 150.000 euros, sí. En sèrio? La hipoteca. Clar, pensava que era cosa de droga. No, que bueno, però queda poc ja d'hipoteca, no? 150.000. Pensava que era de droga. Després de 20 anys, sí. Després de 20 anys? Bueno, bé, 20 anys. Que no estem aquí per parlar les meves coses. Home, la teva hipoteca pot ser. Vale, qui més? Internet no, Negatiu. Internet no, El CEO va de listo. El CEO acaba de... El bar. Negatiu. CEO, què ves? Un tramposo. Obre el navegador. Una trucada de feina, però si esteu tancats fins demà a les 9. Bueno, vinga, va. Deixa'm el puro. Algú més? No? Allà al fons, no? Bueno. Deixa'm el porró. Pues no és bon català qui no sap xerricar, significa que no és bon català qui no sap beure en porró. Jo no bec en porró. Per tant, així que el que ha guanyat els 8 punts és ningú. I amb les puntuacions anteriors... Tu no tens una música per entrar? Sí. El premi al millor català del programa és per la Rosa! Aquí per l'amor! Rosa! Sisplau, Rosa, pots venir fins aquí? Sí, hem de fer-li un... Tant de bo? Aquest regal, crec que avui aquests dos els hi va perfecte! Els hi va perfecte aquest regal! Vine, Rosa! Vine! Vine a recollir el regalo, fort aplaudiment per la Rosa! Deixa-la passar per allà. Passa, Rosa. Tant de bo, et dic una cosa, fos el més següent per cantar Rosa d'Abril. Bueno, Morena... Vale, el premi per ser millor català avui és un premi que jo crec que és bastant oportú. Us aniria fantàstic. Aquestes manilles fantàstiques per cridar els Mossos d'Esquadra i que digui, vinguem a detenir. Home, podreu fer un Puigdemont. No, Roger, ja fa la foto. Foto finish. És vídeo o és foto? Perquè si és vídeo em moc, si no, no. Sí. Home, perfecte! Passa, Rosa. Felicitats, Rosa, moltes gràcies, felicitats, Jordi, felicitats. Perquè és un regal compartit. Jordi, el premio ha caído repartido. Volem que es queixin els veïns. I volem fotos. Vale, i volem fotos. Bueno, moltes gràcies a tots i totes per venir avui al Vull Ser Millor Català. Moltes gràcies, Guillem Estadella, per venir aquí a il·luminar i a destrossar el guió. Bàsicament, destrotar-vos la vida, no? Gràcies, pots fer un gest que m'agradaria molt que fes, que és tirar això. Sí? Llançar això. Tirar així. Va. Bravo! Som-hi, alegria! Gràcies a tots i totes per venir a veure Vull Ser Millor Català. Ens esperem la propera setmana. Dani Morlà! Josep Maria Reventós i Guillem Estadella. Gràcies a tots i totes. El Guillem, la Maria, el Roger. Visca Catalunya! Vale. Quin puto aquelarre, no? Tira! Vaja, ara tenim...